va fer la Constitució, que era un tema important. Els que ens treballaven més directament el tema purament constitucional doncs, eren la permanent i la constituent. Els altres feien les altres tasques que també eren importants, que al mateix temps que si arribava a bon port la Constitució doncs, també s'havia de canviar una sèrie de lleis fonamentals, imprescindibles per canviar una mica el sistema institucional. Llavors aquestes lleis van ser totes necessàries per poder fer el canvi. Jo he dit aquestes, però encara s'hi ha d'afegir doncs, la llei d'immigració, la llei d'arrendaments, la llei de la justícia, la llei del Tribunal Constitucional. És a dir, hi va haver molta legislació necessària per poder, al moment que s'apliqués el canvi, que no hi hagués un caos i que no hi hagués un desgovern. És a dir, van ser moltes normes en molt poc temps, perquè tot això es va fer al torn de 18 mesos o així. Llavors, la gran sort que hi va haver és això, hi va haver uns nivells de confiança grans entre la gent que hi havia, entre les diferents comissions, que cadascú avançava amb el seu, i després compartia els resums, per dir alguna cosa, les explicacions, més que resums, i que tothom, d'una manera solidària, anaven apoyant el que feien cadascú, el que feien els altres. I globalment això va permetre de fer tota aquesta tasca, que després el temps ha acabat demostrant que estava relativament ben feta i necessària, perquè quan ho fas tothom té dubtes. Quan es feia tot això, doncs ningú tenia la garantia 100% que això estigués ben fet. Podíem agafar dos camins, un que no se'ns va passar mai pel cap, de dir, bueno, hi ha la comissió constituent que treballi la Constitució, la negoci, i nosaltres ja anirem escoltant, i mentrestant de braços plegats. Però vull dir, com que ningú tenia aquest esperit, vam fer la llista de tot el que es tenia que fer. Evidentment, van treballar, ho vam separar per comissions, no? Evidentment, vull dir, n'hi ha que van treballar les lleis que estaven vinculades directament amb la Constitució, i n'hi ha que vam treballar altres lleis. Es va fer molta feina. Jo me'n recordo, jo estava a 3 o 4 comissions, finances, educació, comerç i indústria, agricultura. Per exemple, finances, es va fer una feinada, finances es va fer l'INAF, es va fer el tracte entre el Consell, el Comú i Govern pel tema de la financiació dels comuns, que encara dura ara. Es va fer, es va crear l'INAF, ja ho he dit abans, molt treball, molta feina. Jo recordo que finances ens ocupava pràcticament tots els dies de la setmana. Totes les tardes, comissions seguides. Vaig estar a la de finances, que ens va tocar el tema de l'ordenament financer, que va ser un tema important. En aquell moment els recursos públics eren justets. Les institucions públiques negociaven els seus finançaments com qualsevol particular que anava davant de la banca i demanava les necessitats que tenia financeres. Això semblava que era un tema que ja no era possible continuar així i es havia de pensar una mica com sortíem d'aquest mecanisme, anava un mecanisme una mica més normal de finançament públic. Això sí que va ser un canvi radical. És a dir, la llei de l'ordenament financer preveia el que era la llei de fons públics, que era la primera que havia de sortir, que és la primera que va sortir, que era la que finançava l'Estat en aquell moment. És a dir, no és que venim a demanar crèdit, és que per fer de banquer a Andorra es necessita complir aquestes normes que fan que, com tothom, la banca també participi a fer que aquest país avanci. Per això es canvia una mica el tabú de les coses. Jo vinc i demano i et portes bé, o no, al revés. Vostè, per fer aquesta activitat a Andorra, necessita complir aquests requisits. I aquests requisits, un d'ells és que vostè ha de dipositar tant i amb aquests diners el poder públic pot finançar una sèrie de coses necessàries per tothom, pel que participa tothom. En aquell moment participava tothom i la part de recursos financers no participava. Aquí va haver-hi bastant de soroll. Clar, els bancs estaven reticents, és normal. Els bancs havien viscut una època gloriosa i, clar, quan l'Estat va començar a imposar les lleis aquestes, estaven reticents, eren reticents. I me'n recordo que hi havia reunions que tallaves l'ambient amb un ganivet, com si tallaves, perquè, evidentment,
eren situacions que, bueno, doncs que hi havia un canvi i s'havia de fer, i s'havia de començar a progressar amb això, no? Jo recordo que hi havia, sobretot, la por a què passa amb el model econòmic, amb un canvi, en què canviem les estructures del país i passem a una Constitució on les tuteles desapareixen i som els andorrans que ens gestionem, no? Què passa amb el món econòmic? Què passa amb l'activitat econòmica del país, no? I clar, traslladar-los que la Constitució no seria un miracle pel tema econòmic, que podia ajudar perquè ens donava eines per poder fer més coses de les que podíem fer fins a llavors. Aquest era el missatge que nosaltres passava. És normal que hi hagués una certa reticència. Vam anar a visitar els bancs, tant el banc francès, la Banca de França, i després vam anar a visitar el Banc d'Espanya. I amb el Banc d'Espanya me'n recordo que vam arribar allí, els vam exposar el que volíem fer i on volíem anar, i me'n recordo bé que el president del Banc d'Espanya ens va dir que sapigueu que tots els bancs espanyols que hi haurà a Andorra hauran de marxar. Ens vam quedar, ens vam dir, escolteu, què esteu, digueu, què passa? No. Diu, vosaltres esteu regulant això, però nosaltres també volem, hi haurà aquest fet de que tots els bancs espanyols hauran de marxar d'Andorra. I evidentment van marxar tots d'Andorra. I no s'ho creien la gent, Vull dir, quan ho vam dir-ho, que nosaltres, per exemple, ho vaig dir-ho, amb gent que estaven a la banca, que els coneixia. Dic, hosti, que ens han dit això, això no pot ser. Que ho sapigueu, que ens han dit això. I sí, els pròxims anys van marxar d'Andorra. Clar, això ja va començar a fer un fet important, que clar, va haver un canvi de banca important al país. Però bueno, tot s'ha superat i tot ha anat endavant. Vull dir, finalment, les regulacions hi han de caure, sempre havien d'arribar-hi, no podia estar així, Recordo especialment rellevant, sobretot, la comissió de Sanitat, i érem les 4 dones, i no sé per què vam coincidir totes en aquella comissió, o ens hi van fer coincidir, tot pot ser, no ho sé, però sí. I llavors la nostra presidenta era la Maria Reig, era una persona amb un ambient increïble, i penso que també el fet que érem 4 en aquell moment, les dones tenim potser una altra manera de treballar, ja ens van haver de tindre moltíssims dossiers damunt la taula. Vam fer quantitat de projectes de llei, en aquest cas, perquè és que després no en va passar cap. Que si la llei d'immigració, la llei de farmàcia, aspectes que de vegades encara s'han regulat, però molts anys després, no? I, clar, nosaltres sí que ens pensàvem que aquestes lleis passarien, perquè de fet, a l'altra comissió que estava, que era la Comissió de Finances, algunes de les que van fer les van passar, vull dir que va ser així. Però la nostra, doncs resulta que no en van passar cap. Nosaltres en aquella comissió vam treballar molt. I, teníem que fer feina i la vam fer. El que passa que després ens vam donar compte que, i a mi m'ho va dir companys meus del Parlament, que mentre nosaltres treballàvem, ells feien política. Llavors, els homes feien política, feien potser les coses importants, i nosaltres fèiem el treball. I a mi això més tard em va, i potser per això no vaig voler continuar, perquè vaig considerar que no era lògic. Moltes lleis que havíem fet nosaltres, com podia ser, vam intentar fer la llei d'arrendaments, la llei de la CAS, havia sigut al Consell on havíem agafat una decisió molt forta amb el senyor Ubach a nivell de la CAS, i jo penso que nosaltres teníem l'obligació de reformar la llei de la CAS, i la llei de la CAS reformar, hi havia 2 articles que eren purament polítics, que era la composició del Consell d'Administració. I després tot l'altre era tècnic. I amb la Maria, que la Maria, si alguna cosa tenia, és que tenia bons coneixements a nivell de tècnics, i ens vam envoltar de molts bons tècnics, ells van fer el que era tècnicament per la CAS. I a nosaltres, polítics, només ens quedava ficar-nos d'acord sobre la composició del Consell d'Administració. Vam ser incapaços de fer-ho. Incapaços. La llei d'arrendaments és el mateix. La llei d'immigració, nosaltres vam fer... Va quedar en un calaix, i temps després va tornar a sortir potser les idees que nosaltres teníem. Que eren idees potser molt avantguardistes? Potser sí,
però es va deixar en un calaix, perquè ells o no els interessava o el que sigui. I jo, francament, això ho vaig trobar bastant frustrant. Jo en aquell moment vaig trobar que potser les dones ens deien, bueno, doncs mira, les hem ficat aquí, les hem aparcat una mica, que facin el que hagin de fer, però que callin. És la sensació que em vaig tenir. I ara, sortosament, penso que ha canviat molt la cosa. I en un moment vam tenir un ordre del dia, que estava, molt carregat, i hi havia la llei de farmàcia, així de clar. I llavors ens van reunir, ens van agafar i ens van dir, és que clar, avui aquesta sessió és molt plena, hi ha moltes lleis, per tant aquesta l'hauríem de treure i la passarem al pròxim Consell, perquè si no acabarem molt tard. I ens ho vam creure. I estem 30 anys després i encara no tenim una llei de farmàcia. Llavors això és una cosa que no he perdonat. Que em va saber molt greu, no? Molt greu perquè finalment vam dir, vam ser unes tontes. Ens ho vam creure. Ens vam creure que aquella llei passaria, quan aquesta llei no interessava, clar. Llavors això sí que em va doldre molt, molt, molt. Perquè no van complir, és a dir, em vaig sentir en aquell moment utilitzada. A més, érem a la comissió i hi havia les 4 dones, saps? Si tu mires la feina que va fer aquell Consell en 18 mesos, és que va fer de tot. Va fer les lleis que acompanyaven la Constitució, les lleis fonamentals, va fer la Constitució, va fer tot. I després va dimitir i va plegar. Per què va dimitir? Això no sé si us ho han explicat mai. Perquè el grup Andorra Escaldes volia dominar el Parlament. Llavors volia convocar eleccions una altra vegada. I llavors van dir, ara que està fet la feina forta, ara anem a fer la segona Constitució, que és la Constitució econòmica, la Constitució social, la Constitució aquesta on l'economia pesa. Aquests tenien pressa. El no repetir o dimitir o no repetir el mateix Consell va portar a turbulències de 8 anys amb un Consell que no va desplegar les lleis que tenia de desplegar, que fins i tot algunes d'aquestes s'ha tingut de desplegar ara, quan s'haguessin desplegat, van perdre 20 anys en desplegar aquestes lleis. Ens quedava encara, de fet, 2 anys de mandat. I ens vam qüestionar si continuàvem assumint la totalitat del mandat. N'hi havia que eren partidaris d'esgotar el mandat i d'altres, entre els quals jo em situava, que vam dir no. Nosaltres hem estat elegits per fer la Constitució. A més, jo personalment estava exhaust i no em veig continuant 2 anys més, sincerament. Hem fet la feina per la qual vam estar elegits, l'hem conclòs, jo crec que podem estar orgullosos del resultat i res justifica ara que allarguem. Vam acabar les lleis qualificades que marcava la Constitució, ho vam fer en 6 mesos, em sembla 6 o 7 mesos, ho vam fer bastant ràpidament, i quan vam acabar el paquet constitucional es va posar la pregunta aquesta, alguns volien continuar i d'altres no, i al final la majoria vam dir que no. Llavors allí s'acabava el mandat i hi hauria noves eleccions.